Bon dia, amigues i amics de Compromís. Com han anat les vacances? Esperem que molt bé, esperem que hagueu recarregat les bateries per a iniciar este nou curs amb força, amb energia i amb tota la il·lusió del món. Nosaltres estem ja, sí, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, a Brussel·les, començant este curs amb certa calma, encara no està la maquinària en marxa i amb un Parlament que encara no s'ha recuperat del xoc que va representar el Brexit i que pensem que tardarà moltíssim en recuperar-se, si és que es recupera este projecte europeu. Encara amb l'atenció focalitzada naturalment a Madrid, després d'aquest debat de no investidura, molt bé, Joan Baldoví, molt bé, el nostre portaveu, que ho va fer com sempre magnífic i que va ser molt clar i molt contundent. Molt bé aquella expressió del pacte del gato pardo. Baldo, eres fantàstic i estem molt orgullosos de tu. Alguna gent comença a cantar la cançoneta de Vuelve a las urnas, vuelve por Navidad. Veurem què és el que passa divendres, però demà. Però en qualsevol cas, nosaltres ens ratifiquem, votar 3, 4, 5 vegades és sempre millor que tornar a patir el govern del Partit Popular. I els valencians d'això saben molt. Més entre, ja en l'actualitat a Brussel·les, ja hem començat, ja hem tingut algunes comissions en marxa. Bé, vaig a centrar en un punt, perquè si no sabeu que és impossible. Avui hem tingut una comissió la comissió dedicada a dones, als drets de les dones i igualtat del Parlament Europeu, de la qual sabeu que soc membre. I avui ha vingut el ministre de l'àrea de treball i també de l'àrea d'igualtat de la República d'Eslovàquia, que des de l'1 de juliol ha assumit la presidència del Consell Europeu. Doncs bé, jo li he preguntat molt directament per la ratificació del conveni d'Estambul. Sabeu que el conveni d'Estambul és un conveni que obliga a aquells que el ratifiquen, els estats o també la Unió Europea, si ho fera, a instal·lar una sèrie de mesures per lluitar contra la violència contra les dones. El principal problema de seguretat a la Unió Europea. Una de cada quatre dones a la Unió Europea ha patit algun tipus de violència sexual i una de cada tres algun tipus de violència. Una cosa absolutament terrible, monstruosa. Doncs bé, la comissària Jourová, la comissària que s'encarrega d'aquests temes en la Comissió Europea, ens va dir que durant el 2016 se ratificaria el conveni d'Estambul per part de la Unió Europea. Això donaria un missatge de molta força i obligaria els estats a aplicar una sèrie de mesures legislatives claríssimes. En canvi, el ministre eslovac ens ha dit que les negociacions estan en marxa, estan posant-se en marxa. Clar, jo li he preguntat per la contradicció entre aquests dos temes i si, per favor, em podria dir i confirmar que se ratificaria aquest conveni d'Estambul per part de la Unió Europea en el 2016, enguany. Ara es posa amb vaguetats. Ens ha preocupat, no ens ha tranquil·litzat en absolut. Sembla que la Unió Europea no es pren seriosament el seu principal problema de violència, que és la violència contra les dones. I per això nosaltres ho hem fet constar la nostra decebuda actitud, hem fet constar la nostra preocupació, la nostra indignació per aquesta resposta evasiva i anem a continuar treballant i exigint aquesta ratificació. És un altre dels focus oberts per a nosaltres prioritari, així en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament. I al vostre suport anem a continuar lluitant perquè els drets de les dones, la igualtat, ha de ser una prioritat per a la Unió Europea. Està en tots els seus tractats, però sabem que a la pràctica no s'aplica. Estarem en aquesta lluita perquè és important per a Compromís, perquè és important per a les persones, perquè és important per a aquest projecte de la Unió Europea.